Francisco i Catalina entra al port de Santa Pola. Després de 2 mesos a la mar i de viure una aventura que de segur mai oblidaran, els herois ja estan a casa. Porta a bord 51 immigrants. Així contava fa 17 anys Canal 9 el final de 9 dies d'angoixa a bord del pesquer Francisco i Catalina. L'estiu del 2006 la tripulació va rescatar una pastera en alta mar amb 51 migrants, però cap port els volia acollir i van posar en escac tota Europa. Finalment van desembarcar a Santa Pola, que va ser el suport del pesquer. Bé, ara la història arriba a la televisió en una minissèrie coproduïda per Apunt, que es diu La llei del mar. A Cádiz està ja tot preparat per a l'estrena al South International Series Festival i allí a Cádiz està Montse Català, endavant. Sí, La llei del mar és la primera gran estrena d'aquest festival, també la primera catifa roja així al Palau de Congressos, i ara mateix, així a l'interior, en pantalla gran, s'està emetent aquest primer capítol que relata aquest rescat de les 51 vides del pesquer Francisco i Catalina. Luis Tosar protagonitza i interpreta a Pepe Durà, el patró del pesquer. Ells van parlar abans del rodatge i, de fet, l'actor només avui tenia lloances cap a aquest mariner de Santa Pola. De fet, abans de tots aquests flaixos, de tot aquest glamour de la catifa roja, hem pogut estar amb ells i volem que vostès comproven l'admiració mútua que es tenen arran d'aquesta sèrie. Amb esta emotiva abraçada es retroben els dos grans protagonistes d'esta història. En La llei del mar, l'actor Luis Tosar es posa en la pell de Pepe Durà, el patró del pesquer Francisco i Catalina. L'admiració és mútua. Durà ha fet 700 quilòmetres per a veure la seva història i per a Tosar interpretar la seva valentia és inspirador. Persones que cometen un acto heroico en un moment en el que... en el que todavía esto no era un programa, digamos, un problema especialmente acuciante para nadie, ¿no? A lo mejor no le done la importancia que se le tiene que donar. Ayudar al prójimo es una cosa que huye ben dintre. 9 dies d'angoixa en alta mar que les seues famílies vivien a terra. Jo crec que els dones ho van passar pitjor que ells, perquè ells estaven en el puesto, en el moment, i controlaven la situació. Una decisió valenta que ha pres forma de ficció. Una sèrie de 3 capítols que avui s'estrena el primer al South Festival de Cádiz. Una cosa bonica, no sé, un orgullo que ho hagin fet. Emparats en La llei del mar, el pesquer de Santa Pola va rescatar 51 immigrants a la deriva a 10 milles de Malta i va quedar a l'espera d'una solució humanitària que no arribava. Ellos se pasaron 11 días esperando noticias de alguien que pudiese resolver una situación que a priori se antojaba muy, muy difícil. La història es podrà veure pront en Apunt, productora de la sèrie. Esta era una aventura audiovisual que ens retratava com a valencians i valencianes i això és el gran valor que té, contar històries basades en les reals. Que continua ocorrint tots els dies al Mediterrani. Llevan 3 dies sin moverse. A la Ramco i Catalina entra al port de Santa Pola. Després de 2 mesos a la mar i de viure una aventura que de segur mai oblidaran, els herois ja estan a casa. Porta a bord 51 immigrants. Així contava fa 17 anys Canal 9 el final de 9 dies d'angoixa a bord del pesquer Francisco i Catalina. L'estiu del 2006 la tripulació va rescatar una pastera en alta mar amb 51 migrants, però cap port els volia acollir i van posar en escac tota Europa. Finalment van desembarcar a Santa Pola, que va ser el suport del pesquer. Bé, ara la història arriba a la televisió en una minissèrie coproduïda per Apunt, que es diu La llei del mar. A Cádiz està ja tot preparat per a l'estrena al South International Series Festival i allí a Cádiz està Montse Català, endavant. Sí, La llei del mar és la primera gran estrena d'aquest festival, també la primera catifa roja així al Palau de Congressos, i ara mateix, així a l'interior, en pantalla gran, s'està emetent aquest primer capítol que relata aquest rescat de les 51 vides del pesquer Francisco i Catalina. Luis Tosar protagonitza i interpreta a Pepe Durà, el patró del pesquer. Ells van parlar abans del rodatge i, de fet, l'actor només avui tenia lloances cap a aquest mariner de Santa Pola. De fet, abans de tots aquests flaixos, de tot aquest glamour de la catifa roja, hem pogut estar amb ells i volem que vostès comproven l'admiració mútua que es tenen arran d'esta sèrie.
Amb esta emotiva abraçada es retroben els dos grans protagonistes d'esta història. En La llei del mar, l'actor Luis Tosar es posa en la pell de Pepe Durà, el patró del pesquer Francisco i Catalina. L'admiració és mútua. Durà ha fet 700 quilòmetres per a veure la seva història i per a Tosar interpretar la seva valentia és inspirador. Persones que cometen un acto heroico en un moment en el que... en el que todavía esto no era un programa, digamos, un problema especialmente acuciante para nadie, ¿no? A lo mejor no le done la importancia que se le tiene que donar. Ayudar al prójimo es una cosa que huye ben dintre. 9 dies d'angoixa en alta mar que les seues famílies vivien a terra. Jo crec que els dones ho van passar pitjor que ells, perquè ells estaven en el puesto, en el moment, i controlaven la situació. Una decisió valenta que ha pres forma de ficció. Una sèrie de 3 capítols que avui s'estrena el primer al South Festival de Cádiz. Una cosa bonica, no sé, un orgullo que ho hagin fet. Emparats en la llei del mar, el pesquer de Santa Pola va rescatar 51 immigrants a la deriva a 10 milles de Malta i va quedar a l'espera d'una solució humanitària que no arribava. Ellos se pasaron 11 días esperando noticias de alguien que pudiese resolver una situación que a priori se antojaba muy, muy difícil. La història es podrà veure pront en Apunt, productora de la sèrie. Esta era una aventura audiovisual que ens retratava com a valencians i valencianes i això és el gran valor que té, contar històries basades en fets reals. Que continua ocorrint tots els dies al Mediterrani.